Avui farem unes postres ben tradicionals. Crema catalana, amb xocolata. I perquè sigui ben fàcil, ho farem tot al microones. Molt senzill, embrutim poc i un resultat excel·lent. Acompanyeu-me. I si us agrada, us teniu que subscriure al canal i donar un bon like al vídeo. Ja ho sabeu, més serem, més riurem i més cuinarem. Començarem a repartir 1 litre de llet en 2 bols de vidre iguals o semblants. En el primer posarem més o menys un got de llet i a la resta del litre amb el segon bol. Amb aquest litre ens sortiran aproximadament unes 6 cremes de xocolata, cremes catalanes de xocolata. Posem els aromàtics, que seran un parell de pals de canyella, un twister, que maco que queda la paraula twister, de llimona, que també podem ficar un twister de taronja si ens agrada, de mandarina o de lima, el que ens agradi més. I ja portem aquesta llet amb els aromàtics al microones. Posem aproximadament uns 5 minuts, depèn de la potència del nostre microones. Anem controlant, la tenim que posar fins que bulli. Amb la resta de llet que ens ha quedat, aboquem la maïzena. Totes les quantitats les teniu en el quadre d'ingredients. Aproximadament uns 40 grams de maïzena. Els rovells d'ou, 7 rovells d'ou. Podeu posar 6, podeu posar 8, 5, jo sempre poso 7, m'agrada el 7. Per què? Mira, perquè m'agrada. Remeneu bé aquesta d'allò. I ara afegim aquí el sucre. En posarem 200 grams. Ho voleu més dolç? Més sucre. Ho voleu menys? No, 200 està bé. La llet amb els aromàtics ja l'hem fet bullir i l'hem deixat reposar entre 5 minuts i 10 hores o el temps que vulgueu. Més reposada està, més aromàtica queda. La colem a sobre de la llet que tenim amb la maïzena i el sucre. Traguem els aromàtics, això ja no ens fa falta, i anem remenant perquè s'integri tot bé. La sucre, la maïzena, els ous, tot barrejat. I ara la tornem a portar al microones. Engeguem el microones i el deixem 2, 3, 4 minuts. Torno a dir, depèn de la potència del microones. Ho farem en diverses tongades, d'acord? O sigui, deixem 2 o 3 minuts, traguem una mica, observem, remenem una miqueta per anar veient com va quallant. És com si la tinguessin al foc, però els avantatges de que ni ens agafarà la llet, ni se'ns vessarà la llet, ni embrutirem massa. Remenem una miqueta, tornem a posar dintre. Ja veureu, quan ho heu fet 2 o 3 vegades, com la llet cada vegada que la tragueu està una mica més espessa. Això aneu fent, veieu, remeneu, encara no està aquesta. Això depèn molt de la potència del microones. Ara comença a lligar, si us fixeu, ja comença a lligar. Remenem, vinga, i la tornem a posar una altra vegada. Això ho fareu 2, 3, 4 vegades, no importa. L'heu de tenir fins que arranqui el bull i quan la tragueu del microones veureu que ja té el punt d'espessor necessari, que ja haurem aconseguit una crema ben lligada. Remenem, veiem, una mica més, encara li faltarà una mica més. La tornem a passar dintre, que bulli una miqueta més, la tornem, aviam ara. Us pot costar uns 8 a 10 minuts de temps. Ara ja la tenim. Vinga, anem. Fixeu-vos, ha quedat una crema catalana perfectíssimament lligada, homogènia, cremosa. Us quedarà més o menys espessa, depèn de la maïzena que li poseu. Entre 35 i 40 grams està bé. Ara ve el truco, la xocolata. Ara ja teniu una crema catalana perfecta, ja la podríeu servir i cremar. Però en aquest cas li posem la xocolata, que posem uns 200 grams per aquesta quantitat que he fet jo. L'hem trencat a trossets, la posem a dintre de la crema, que està ben calenta, i deixem un parell de minuts o 3 que la xocolata es comenci a desfer. I ara remenem, anem remenant, sense pressa, fins a aconseguir que tota la crema, tota la xocolata, quedi homogènia. Fixeu-vos com ha canviat de color, mireu, ja brilla com una veritable mousse de xocolata, increïble. Ha quedat boníssima, fa una olor de xocolata, de crema calenta, increïble. Remeneu, fixeu-vos, veieu? Aquí una bona crema de xocolata. Ja la tenim. Ara el que tenim que fer és repartir-la amb les cassoletes, els bols, els plats que us agradi més a vosaltres. I ja ho tenim. Crema catalana de xocolata.
Ja tenim la crema de xocolata feta i ens ha quedat boníssima. Però ara li farem un guarniment, un crumble de fruits secs que farà que siguin unes postres encara més bones, més golafres, més excel·lents. I a més, aquest crumble ens servirà, el que sobri, un altre dia per qualsevol altres postres. Què us sembla? Tornem a la cuina. Per aquest crumble farem servir els fruits secs que ens agradin més. Jo, per exemple, faig servir ara ametlles, nous i avellanes. I també li posarem carquinyolis. No us preocupeu per les quantitats que estan a baix a la descripció. Teniu les quantitats exactes. Posem la mantega, també, i sucre. Posarem una cullerada de sucre, o poc més, que pot ser blanca, pot ser morena, o sucre de qualsevol color que us agradi. Ja sabeu que avui dia hi ha molts colors. Tritureu tot això a la batedora, la que tingueu, jo tinc la Thermomix, la cèlebre Thermomix, però no massa, us ha quedat una textura gruixuda. Un cop o dos cops ràpids i ja ho tindrem fet. Bueno, ja està això. Ara ho traurem d'aquí dintre, fixeu-vos com ha quedat, a mi m'ha quedat aquesta textura, podria haver quedat un pèl més gruixuda fins i tot. Ho posarem en una safata del forn, coberta en un paper perquè no se'ns agafi. Repartim bé, fixeu-vos quina textura, és com una terra dolça, i cap al forn. No massa fort, 160-150 graus, una estoneta fins que quedi daurada, que no es passi. I vinga, ja ho tenim això. Tenim la crema, li aboquem la quantitat que vulguem o ens agradi d'aquest deliciós crumble i podem decorar, en aquest cas, amb una maduixa o uns fruits del bosc o el que ens agradi més. I la fulla de menta del jardí.